L'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, i la presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, han realitzat aquest dilluns una visita oficial a les obres de la nova seu de l'Escola de Restauració. L'espai està situat al pavelló Canigó, ubicat dins del recinte Torribera, on ja funciona des de fa uns anys el campus de l'alimentació de la Universitat de Barcelona. Durant la visita, l'alcaldessa ha agraït la complicitat de la Diputació per fer realitat aquest projecte que permetrà crear a la ciutat una centralitat en termes de restauració i gastronomia. És una oportunitat clau per la nostra ciutat, en la línia que ja estàvem treballant. L'emplaçament permetrà poder acollir nous alumnes a l'escola i sobretot el que ens permet i creiem que és molt important és la centralitat de tots els recursos que la ciutat té en la línia estratègica de desenvolupament econòmic i social i acadèmic, que és la restauració i la investigació en l'àmbit de les ciències culinàries i gastronòmiques. Per la seva part, la presidenta de la Diputació ha destacat la importància que té l'Escola de Restauració per afavorir la creació d'ocupació. Des de la Diputació de Barcelona posar en valor aquesta cessió d'aquest pavelló, aquesta cessió d'ús a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet i precisament doncs, amb l'objectiu de generar aquesta doncs, formació de persones perquè millorin la seva possibilitat d'ocupabilitat i també creiem doncs, que millorem aquest campus universitari. Els treballs de condicionament de la nova seu es van iniciar l'1 de juliol. L'equipament, que tindrà capacitat per a 240 alumnes, disposarà de dues cuines, una formativa i l'altra de demostracions, dues sales per a la formació, altres dues per a les especialitats de bar i cafeteria i un hort. Serà una realitat al març del 2017.